Sí. Em dic Maria i vaig anar a l'escola Lluís Vives. Era una escola que ja es regia pel franquisme. L'escola estava dividida entre nens i nenes. Al cantó dels nens hi havia el conserge, que es deia senyor Serrano, i al cantó de les nenes hi havia el senyor Pere, que era un senyor molt bona persona. Entre les diferents mestres que recordo hi havia una tal senyora Reixac, que per cert no anava molt de bon humor, i hi havia una nena que es deia Carmencita, amb la que em relacionava molt, i inclús havia anat a casa seva, i la seva mare m'estimava molt. En aquesta escola vaig fer la primera comunió en la capella que hi havia en el sòtano, que era molt bonica i bastant gran. Després vaig anar a una escola privada que la portaven dos mestres germanes fins als 14 anys. Aleshores vaig anar a l'escola de la dona, que estava al carrer més baix de Sant Pere, a Barcelona. Es feien cantar el Cara al Sol. Sí, però allò no era... Ai, perdó. Sí, no, és que era del... Sí, de la Falange. De la Falange, sí. La secció femenina. La secció femenina, sí, la secció femenina. Després vaig anar a una escola privada per la que la portaven... Ah, no, aquesta ja està. Però, en fi, en tinc un bon record d'aquesta escola de la dona. Doncs em vaig espavilar bastant. Feien exposicions dels treballs i era una festa perquè llavors no treballàvem i anàvem anant amunt i avall portant les diferents feines que havíem fet al lloc de l'exposició. A partir d'aleshores vaig entrar a treballar a un despatx d'una empresa de cosmètics i vaig veure com es feien els pintallavis i bastants trucs i secrets de la cosmètica. Aleshores em vaig posar a treballar a la fàbrica de vidre Incrisa, al carrer Pérez Galdós de Collblanc, i aquí vaig aprendre des del despatx les coses tan bones com dolentes que s'aprenen a una fàbrica de vidre. Vaig anar aprenent el que s'aprenia aleshores sense cap pena ni glòria. Vaig estar als Lluís Vives fins als 12 anys, això ja no està. A l'altre 2 mesos. A la dona vaig estar fins als 16 anys aprenent comerç. Allà s'aprenia mecanografia, taquigrafia, càlcul mercantil i tots els coneixements que es necessitaven per entrar a una oficina d'aquell temps. Quan anàvem a l'escola havíem après un got de llet amb galetes o sense, depèn. Després duíem un petit entrepà amb mantega i sucre que jo no menjava perquè era molt poc menjadora i procurava que no em veiés la mestra i la donava a qualsevol companya. A l'hora del pati jugaven al pilla-pilla i a la gallineta cega i a l'arrencar cebes. A la tarda, quan sortíem del col·legi i a l'arribar a casa, berenàvem amb pa amb xocolata i després jugàvem a cuinetes, nines i també a vendre llapisos usats, gomes de borrar i tonteries vàries.